Bé, doncs m'ha tocat una part molt dura, que és presentar el senyor Cottarello. Dura perquè, primera, doncs, no sóc la meva, la seva biografia, és un home molt, molt, molt interessant. Potser que vaig dir que ho descriu primer. I dura també perquè vosaltres, em sembla que la majoria dels que esteu aquí ja el coneixeu. Simplement, perquè clar, toca dir quatre coses. El senyor Ramon Cottarello és politòleg, és publicista, escriptor, traductor, catedràtic de Ciència Política de l'Administració a la UNED. Allà de la seva vida ha tingut diverses línies d'investigació. Estic seguint simplement la biografia que trobareu a la seva pàgina web. És molt fàcil de trobar i ja us dic que segurament ja ho sabeu. Al llarg de la seva vida ha seguit diverses línies d'investigació, entre d'altres, doncs, la ciència política, com li pertoca als seus estudis i a la seva professió. Ha parlat moltíssim sobre la transició. Últimament el tema polític li està donant molta feina pel que fa al tema de la corrupció. Veig amb lletres majúscules al seu blog. De fet, l'última entrada del blog parla justament d'aquests darrers casos que tenen a veure amb la corrupció. Però, de manera molt interessant, també hi trobareu en el seu blog i en altres manifestacions que ell ha fet, o llibres que ha escrit, un interès per l'història i per l'art, també. Sembla que l'art li interessa moltíssim. Per què és especial el senyor Cottarello? I ho demostra la quantitat de gent que està aquí. Evidentment, pel moment en què es trobem, per les idees respecte a la referèndum i la situació de Catalunya i Espanya, doncs, que ell defensa. Però també perquè és un home que és dels pocs intel·lectuals espanyols, doncs, que defensen una Catalunya fora d'Espanya, i ho fa des d'una posició, ara us ho explicarà ell, doncs, bastant espectacular, no? Perquè el que t'he explicat avui és que Espanya hi guanya en tot això. És un argument, doncs, un altre argument que fins ara tampoc no hem sentit massa. De fet, el senyor Cottarello, per el que l'he llegit, està ple d'arguments sorprenents. Però jo crec que ens agrada perquè és dels pocs intel·lectuals espanyols que defensen, doncs, aquesta separació de Catalunya, però ho defensen des d'un punt de vista molt argumentat, una argumentació acadèmica, pretenent ser objectiu, però igualment amb molta determinació i compromís. Ja està, és que no cal que us digui res més. De fet, el seu blog es defineix com un grup tranquilo, un territori d'opinions sin estridències i sin afiliacions polítiques, però igualment molt directe, molt clar, té les idees molt clares. I idees que trobareu? Doncs amb la seva cinquantena de llibres que ell mateix ja ha escrit, de diferent temàtica. L'últim és de l'any passat i es diu La República Catalana. Aquí queda dit, per Sant Jordi. Una vintena de llibres que ell ha traduït, suposem que alguns per feina, però clar, quan un tradueix llibres, sens dubte és que li roben el cor. I aquí trobem llibres, una vintena de llibres més o menys clàssics sobre dret, sociologia, però també sobre política, història i sobre art. Tot això està a la seva pàgina web. El que és gairebé obligat, i segurament després d'aquesta xerrada encara més, és que us subscriviu al seu blog. Ell transmet les seves idees moltíssim a través de les noves tecnologies, les tecnologies de la informació. Ell és un ciberactivista i té un blog impecable. Un blog en què, doncs, diàriament va entrant opinions de tot tipus. De fet, els tags, el que són les etiquetes que defineixen els diferents temes del que tracta, n'hi ha moltíssims, no els he pogut comptar, però són tan variats com parlar del Premi Nobel, hi ha una etiqueta que és Premi Nobel i una altra que és punk. I una etiqueta que és la misma i l'altra que és òpera. I trobeu de tot, evidentment, en majúscules. Crisis, estat del benestar, política, corrupció, Catalunya... Aquests són els tags que estan en majúscules, que possiblement no els interessi més destacar. Un lloc que té més de 10.000 visites diàries, que m'he apuntat per aquí, que estem al voltant dels 9 milions de visites. 10 milions de visites actualment té. I que, en fi, ja està, val molt la pena que us hi remeteu al web, especialment al blog, us hi podeu subscriure, i és un blog en què ell utilitza un pseudònim que havia donat feina només havent de buscar la seva biografia, i tot això de Palinuro. Palinuro va venir a Tarragona. Però no havia total, el veu que m'han dit a mi, dos d'Omin, què m'han dit? Palinuro. Jo ja he començat per aquí i clar, dic que aquest home no l'acabarem en 3 minuts. Ja acabo, eh? Sabeu qui era Palinur? Bé, Palinur es veu que és el nom d'un tipus de crustaci, que té 10 potes, tipus una llagosta, un crustaci molt bo, un tipus de crustaci que no viene d'aquí, no? Palinur no és el cas de crustaci, ¿verdad? Suposo que es deu referir al personatge de la Neida, d'aquest clàssic de Virgili,
doncs un personatge, jo no sé si descriure el positiu, negatiu, víctima, heroi, el timoner de la nau d'Eneas, doncs que va ser sacrificat perquè doncs a tota la tripulació pogués arribar a bon port. A mi la van sacrificar. Finalment la història acaba més o menys bé perquè li donen un amor, un enterrament digne i un record curiós i tal. Només com a punt també m'ha cridat molt l'atenció que Palinur no és un personatge realment secundari, és una mica important per a aquells que busquen i rebusquen, i també s'hi refereix a la filòsofa i jurista Thomas More, que jo crec que d'aquí també ve, no? El seu llibre, el clàssic Utopia, com a viatger distret. En fi, les moltes capes del senyor Cotarello, avui com a Palinur o com a Ramon Cotarello, no ho sé, visiteu el seu blog, subscriu-vos-hi, perquè ja veureu que la xerrada se'ns fa la curta. Ramon Cotarello, bones tardes, bona tarda.